Bona tarda, Badalona. Avui, però, comencem parlant de l'actualitat de la ciutat, com sempre, d'una nova reunió que ha mantingut, en aquest cas, l'alcalde de Badalona, juntament amb municipis fronterers per parlar de seguretat. En concret, ho ha fet a Montcada i Reixac, també amb les alcaldesses de Santa Coloma de Gramenet i el tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, que s'han reunit aquest matí al municipi de Santa Coloma per tractar aquestes qüestions d'inseguretat. Albiol ha assegurat que cal treballar conjuntament amb els municipis fronterers per tal d'actuar i resoldre conflictes comuns, com ara furs, ocupació i la prevenció d'incendis davant la sequera. Els cossos de seguretat de Badalona ja han treballat amb èxit, diu, en operatius conjunts amb Sant Adrià i Santa Coloma. Ara s'uneixen els municipis de Barcelona i de Montcada. Els problemes que es produeixen de petits furs, els problemes que hi ha amb l'ocupació, que això sí és molt important, els problemes que ara tindrem segurament amb el tema de la sequera i possibles incendis, que cal afrontar-los no des d'una visió de ciutat reduïda, sinó una visió molt més global. Hem aprofundit en aquesta línia de coordinació i per poder sobretot afrontar problemàtiques doncs, que afecten de manera molt més directa. I ara us parlem de la MOBA, perquè la plataforma del parc de la MOBA reclama al govern que compleixi amb la seva promesa pel que fa a la neteja de l'interior d'aquest espai, que, recordeu, el govern actual vol enderrocar. Diuen que es van comprometre a fer-ho, a netejar-ho, el mes d'octubre passat. Els veïns asseguren que de moment no s'han iniciat les tasques i que se segueix acumulant deixalla, fet que comporta problemes de salubritat, rates i d'inseguretat. De fet, al gener van denunciar una presència abundant d'aquestes rates i, de fet, aquest dimarts, el Servei de Plagues de l'Ajuntament ha dut a terme una acció de desratització de l'entorn. Així ho ha explicat el mateix alcalde a través de les xarxes socials, que ha detallat que dijous també es farà a l'interior de l'antiga fàbrica. A més, l'alcalde espera que la sentència arribi properament, diu, per poder enderrocar el més aviat possible aquest edifici. A l'octubre van venir a explicar-nos que el que sí que podien anar avançant era buidar tota la fàbrica. Estem al febrer, encara no ha vingut ningú. Continua acumulant escombraries, treure tota aquesta cosa que hi ha, tota aquesta brosa que hi ha per aquí. O sigui, vale que sabem que el definitiu encara no pot ser. No demanem el que no es pot fer, però sí que demanem el que sí es pot fer i el que se'ns va dir que es faria. I ara us parlem de nou del parc de Calarnús i d'aquesta possible construcció de pisos al marge dret del camí dels Plataners, perquè l'associació de veïns d'Airisol Casa Gemes farà una consulta online entre els veïns del barri per determinar quina ha de ser la postura dels veïns davant aquesta possible construcció de pisos dins del parc. L'executiu local va mantenir la setmana passada una trobada amb l'associació per abordar qüestions de futur. Sobre la taula es van posar temes com reprendre aquest projecte d'aparcament de zona verda al barri, també la construcció d'immobles a l'interior del parc. Respecte a aquest darrer assumpte, el mes vinent es farà una votació per conèixer el posicionament del barri sobre el projecte d'edificació a la zona dreta del parc. Recordem que fa poc l'alcalde va deixar la porta oberta en aquest mateix programa a edificar a la banda dreta de l'entrada del carrer Sant Bru, i pel que fa a la part esquerra, el Biol va dir que es recorreria a la permuta en privats per impedir-ho. L'associació de veïns és fer una consulta amb el barri a veure què opinen tots els veïns d'aquí, del barri, no? Perquè hi ha diversitat d'opinions amb això, el mes que ve. Es farà bossoneig a tots els veïns. La permuta de la banda esquerra ho tenim assumit, ja que sigui com sigui, allà no es construirà. La part dreta també tenim de saber com seria si els pisos que volen fer només és el frontal o si vol fer una L, a continuació dels que hi ha a darrere on era la serradia. I encara sobre el parc, la plataforma Defensem el Parc de Calarnús critica la tala d'arbres al parc per part de l'àrea metropolitana i de l'Ajuntament. Per la plataforma ecologista, talar hauria de ser sempre l'última opció, especialment en temps de sequera, perquè diuen no es pot replantar fàcilment. A més, creuen que les administracions no han complert la seva paraula, ja que en una reunió prèvia s'havia establert que no es talarien aquests arbres fins almenys a la primavera, donant temps a una possible recuperació. El govern local defensa que aquests arbres estaven secs i que suposaven un perill per la ciutadania perquè podien caure. De fet, des de l'àrea de Medi Ambient assenyalen que el més important és preservar la seguretat de les persones i a banda asseguren que es tracta d'espècies que la regidoria reposa posteriorment. Que esos árboles que todavía tienen una posibilidad de vida, pues que tendríamos que intentar hacer todo lo posible, que es el acuerdo a que llegamos en algunos casos, que es que algunos árboles que todavía no estaban secos totalmente, esperarnos primavera, verano, a ver si se recuperaban. Y algunos de ellos se han talado. Creemos que hay profesionales capacitados para encontrar otras soluciones.
I per altra banda, ho dèiem al principi, avui Dia Mundial de la Ràdio. De fet, Ràdio Ciutat de Badalona ho ha commemorat amb un programa especial del Badalona Matí durant 4 hores. De fet, per l'estudi de ràdio han passat periodistes destacats com el badaloní Quim Morales, presentador de l'Última Hora a Catalunya Ràdio. També han passat pels micròfons altres professionals radiofònics de la nostra ciutat, Marta Cristià, Núria Casas, Xavier Alujas, i precisament un altre dels convidats ha estat Tomàs Fuentes, un dels responsables del podcast La Ruïna, que triomfa a les xarxes socials. La ràdio, mitja més de 100 anys d'història i que a Badalona va començar les seves emissions el 26 de novembre de 1933, sent una de les primeres ciutats de l'Estat a tenir una emissora de ràdio. I una quinzena d'instituts de la ciutat han participat avui també en aquest programa de ràdio col·laborativa amb centres de tot Catalunya. Els centres de recursos pedagògics de cada municipi s'han sumat a la proposta 100 anys explicant històries seguint el fil de les celebracions del segle de Ràdio en Català. Els estudiants s'han posat davant d'un micròfon per explicar llegendes d'arreu. Confessen que escolten poca ràdio convencional, però sí podcast, àudios sota demanda. Per avui s'han assegut amb entusiasme i nervis davant dels micròfons per fer un programa de ràdio en directe. La ràdio dels instituts de la ciutat no s'acaba aquí. El 7 de juny participaran a la 14a Marató de Ràdio dels Centres d'Ensenyament de Badalona. I en esports, la penya està demostrant que enganxa, i que enganxa no només els que ja són aficionats, sinó també els més petits. De fet, ahir es va fer una jornada d'entrenament de portes obertes perquè tothom pugui veure de prop els seus ídols. El Joventut va recuperar ahir aquesta iniciativa que ha de servir per enganxar els aficionats i també els que no ho són. El club va decidir fer un entrenament de portes obertes per tots els seguidors i van ser quasi uns 2.000 els que van viure una tarda diferent, aprofitant que molts nens i nenes ahir no tenien escola. Durant 45 minuts, els aficionats van viure el que és un entrenament real del primer equip. Va ser llavors quan els més joves van començar a participar també a fer exercicis al mig de la pista. Quan va acabar l'entrenament, tots els assistents van poder baixar la pista per aconseguir fotografies, signatures i un record dels seus ídols. Fer els relleus i poder conèixer de prop els jugadors. A mi el que més m'ha agradat ha sigut fer els relleus, conèixer els jugadors i que ens facin firmes. És una experiència molt xula perquè és que veus els jugadors enfront teu i és que són molt alts. És molt xulo i és una experiència inolvidable. Jo vinc a veure tots els partits. El meu jugador preferit és l'André Felip. El meu també. I fins aquí el repàs de les notícies. Recordeu que si voleu contactar amb nosaltres podeu fer-ho al telèfon del directe, al 659 00 42 74, i que també són presents a les xarxes, tant a la xarxa X com també a Instagram.